82 persones van omplir la sala Vilà i Valentí de Sallent per participar de la tercera Assemblea Municipal Oberta, superant així les altres dues que es van fer al gener i al juny. De les 4 propostes a debat, la que va portar més enrenou va ser la que va proposar la portaveu de l'Ateneu Rocaus. Així, per dir-ho molt sintèticament, seria canviar el nom de la plaça Sant Antoni Maria Claret per plaça dels Arbres mitjançant un referèndum. L'Assemblea, però, va donar llum vermella al referèndum amb 44 vots en contra, 3 abstencions i 30 vots favorables. Però a banda del referèndum es portaven altres propostes a la AMO i aquestes es van aprovar totes amb marges amplis. Així, Guillem Cabra, en un vídeo gravat des del camp de refugiats de Basílica, a Grècia, encetava l'Assemblea proposant destinar 6.000 euros de la partida de cooperació social de l'Ajuntament a la comunitat ECO. En aquest punt, l'alcalde David Saldoni va explicar que Sallent ja destinava diners a la cooperació. I ja els 6.000 euros que hi havia per cooperació, aquest 2016 ja es van destinar justament en els refugiats. El que sí que la gran part dels municipis de Catalunya vàrem acordar que això ho faríem a través del Fons Català de Cooperació. Algunes ONG subvencionades pel Fons Català de Cooperació, però, van ser motius de debat per suposada mala praxis. Així en parlava la Clara, una de les assistents. Que des de l'Ajuntament de Sallent aquests diners que es destinen a refugiats, siguin 6.000, siguin 8.000 o siguin els que puguin ser, que controlem realment on van perquè estiguem segurs que estan fent una bona feina. Amb tot, donada l'absència de l'impulsor de la proposta i la impossibilitat que aquest fes seves o no les esmenes, es va aprovar la proposta tal qual havia estat plantejada, amb 47 vots a favor, 14 vots en contra i 12 abstencions. Irene Badosa, per altra banda, va proposar un nou plantejament per les enramades. La idea general seria cedir espais dels carrers cèntrics que no enramen perquè diferents col·lectius artístics poguessin manifestar-se en qualsevol àmbit. La proposta es va aprovar pràcticament per unanimitat amb 79 vots a favor i una abstenció. L'entitat del Carrilet, per la seva banda, va portar a discussió la taxa de prestació de serveis de les instal·lacions municipals, fent referència expressa al pavelló, on organitzen el Carnaval de Sallent. Així, en boca del seu portaveu, van demanar que s'eliminin les taxes de 454 i 316 euros que costen, respectivament, el lloguer del pavelló i el muntatge i desmuntatge. La proposta del Carrilet va veure també llum verda amb 69 vots favorables, un vot en contra i 4 abstencions.